Com ja sabem, fa unes setmanes ens fem ressò de les notícies sobre els desperfectes que està ocasionant el trànsit als casilicis ubicats a l'Avinguda Sants Patrons. En aquell moment plantejaven algunes solucions per a que aquests desperfectes no anaren a més i sembla que les bones notícies apleguen. Ens acompanya Pep Carreres, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alzira. Bon dia, primer Carreres, regidor. Bon dia, pel matí. És important aquest dia per les bones notícies plantejades al respecte des de l'Ajuntament. En què se basen aquestes bones notícies? Les bones notícies és que tenim la notícia de que els plantejaments que des de Medi Ambient han fet ha sortit, ha eixit de forma clara com a una idea que vosaltres sabeu que Europa defensa la recuperació tant mediambiental com patrimonial. Aleshores tenim una inversió molt important de 50 milions d'euros per als propers 10 anys, que l'objecte principal és la recuperació del patrimoni de les ciutats. En aquest cas, els casilicis, la recuperació del Sant Bernat és l'objecte principal. Per tant, podem dir que en 10 anys podrem recuperar el pont de Sant Bernat i bona part de l'antic curs del riu fluvial per l'avinguda. Per tant, significa un canvi de model de ciutat a tots els nivells, perquè evidentment implica desviar la circulació del tràfic per les afores, però diguem que des del punt de vista patrimonial, recuperar el pont de Sant Bernat és un anhelo de tots i pensem que estem d'enhorabona. Moltes gràcies, regidor, i que acabe de gaudir el Nadal com cal. Moltes gràcies a vosaltres i bon entrada d'any. Ja ho han escoltat, bones notícies, una inversió encara que un projecte a llarg termini, però sobretot per preservar el patrimoni d'Alzira. Amics, conciutadans, com sabeu, avui és 28 de desembre i encara que és un anhelo de tots recuperar el patrimoni històric, tingueu en compte que avui és 28 de desembre, o sigui que el que acabem de dir, innocents. És a dir, que el pont de Sant Bernat de moment es queda com està. De moment se queda com un anhelo i un desig, però de moment és per a tindre en compte que és per als innocents, que jo també em trobo com a innocent, clar. Pues moltes gràcies, regidor, per col·laborar en el dia d'avui. Gràcies. Gràcies a vosaltres.